cançó que sona, l'emoció que porto a sobre o el fet que sigui dissabte, però el cert és que m'han vingut unes ganes boges de dir-vos que us enyoraré. Us enyoraré molt. M'agrada aquesta paraula. Sempre he pensat que porta en si mateixa el buit que s'instal·la quan alguna cosa desapareix. En aquest cas, ni vosaltres ni jo desapareixem d'enlloc, però sí que és cert que s'esfuma el context en el que ens hem trobat. Les circumstàncies que fins ara ens envoltaven, l'on i el com. Recordo el matí de la meva proclamació. Vestia uns ulls emocionats, aquells que apareixen en les grans ocasions, i una tela de vellut em cobria el cos. Us haig de confessar que el punt àlgid del cap de setmana de l'any passat no va ser sentir el meu nom. El punt àlgid del cap de setmana de l'any passat van ser les abraçades posteriors, les mostres d'afecte, d'estima, d'amistat. I és que el pubillatge, com sabeu, és això. Són altres coses, és cert, però el motor que fa trobar-nos a tots cap de setmana rere cap de setmana és aquesta estima, la convivència, la comunicació. Jo sóc un ferm defensor de la comunicació. Penso que hem vingut aquí per explicar-nos coses. Som aquí per compartir experiències, per compartir la nostra vida amb els altres. A mi, el pubillatge m'ha fet feliç i m'ho he pres amb molta passió. M'he motivat jo sol, molts cops, i els que esteu aquí baix i sentiu el mateix que jo, us animo a fer el mateix. Motiveu-vos sols. Tinc un professor que diu que no motivar-se és de mediocres. I té raó, feu-ho, val la pena, gaudiu tant com podeu, en tot el que feu i també en el pubillatge. Vull aprofitar el minut i mig que em queda per donar les gràcies a totes les persones que heu format part d'aquesta experiència. Vull donar les gràcies als meus companys de títol nacional, a tots ells, però sobretot a dues persones, al gran Jordi Manyà, un home que tot és bondat i que espero que aconsegueixi tot allò que es proposi perquè es mereix això i més. I a Rocío Casado, a tu, Rose, per ser-hi en els bons moments, per ser-hi quan he necessitat que hi fossis. M'ha encantat compartir aquests dos viatges amb tu. Vull agrair també tot el seu suport a la Montserrat. Ja saps que per mi acomiadar-me aquí a Calella és tot un luxe. També donar les gràcies a la meva família, que avui són aquí, tiets, tietes, cosins, cosines i en particular al meu pare, la meva mare i el meu germà, per ajudar-me en tot, per acompanyar-me en aquest viatge, per escoltar-me, per estimar-me, per donar-me suport i perquè els sento molt a prop. Durant aquest any he descobert tot el que van a les persones i lo lluny que poden arribar. La resposta és molt lluny, la resposta és fins on vulguin. Us vull animar a perdre les pors. Tots en tenim i a tots ens bloquegen. Però el temps, la valentia i aquells a qui estimem són els nostres aliats. Us animo a ser vosaltres, a deixar-vos anar, a treure-vos aquesta armadura amb la que a vegades ens protegim. Perquè com més coses compartiu amb els que us envolten, més feliços sereu. Jo he compartit moltes coses amb vosaltres i això ja no m'ho treu ningú. Guardaré aquests dos anys al meu cor per sempre. Tots vosaltres heu format part dels dos millors anys de la meva vida. Adeu, gràcies, fins sempre. Visca Calella, visca el pubillatge i visca Catalunya.